Sant Llorenç iniciarà en breu la primera fase del projecte d'ampliació del cementiri municipal, on es construirà un dels edificis més reivindicats pels veïnats, un tanatori. L'edifici de 200 metres quadrats s'ubicarà dins el cementiri i tindrà un accés privat al carrer. Les obres tenen un pressupost de 270.000 euros. Les clíniques mos varen ja començar a dir que en el mort, en el moment donat, dins 1 o 2 hores el havien de treure, els havien de dur, doncs teníem aquest problema i havien de solventar aquest problema. I aquest servei serà un servei molt bo perquè a part estaran bé, ja serà un edifici modern en totes les condicions. L'increment de població del municipi i l'augment de demanda fa que s'hagi projectat una segona fase d'ampliació del cementiri, o millor dit, es continuarà amb una ampliació aturada fa uns anys. Una petita fase del projecte antic, de l'ampliació, no mos va acabar d'agradar i el que vàrem fer va ser modificar-lo. I s'ha modificat amb un avantprojecte i aquest avantprojecte l'arquitecte municipal s'ha determinat, s'ha consensuat de que fos una cosa estètica, una cosa similar a el que tenim a l'entrada del cementeri nou. Dins les obres d'ampliació es preveu la construcció de nínxols per a les cendres provinents de crematoris.